L'aeroport del Camp de Tarragona estrenarà el mes de març una nova ruta regular amb l'aeroport de Shannon, a Irlanda. És una de les novetats del sector turístic de la Costa Daurada acordades en el marc de la Fira Internacional de Turisme Fitur, un punt de trobada del sector turístic que ha comptat amb la participació d'una trentena d'agents públics i privats de la Costa Daurada. La nova ruta que connectarà la Costa Daurada amb Irlanda es mantindrà activa fins al mes d'octubre. A més, la companyia Aurico Estònia també oferirà vols xàrter entre l'aeroport del Camp de Tarragona i Tallinn, en aquest cas entre els mesos de maig i juny. Novetats que s'han d'afegir als dos vols setmanals entre Tarragona i Londres que oferirà EasyJet i la previsió de creixement en un 4% de les places que ofereix en l'actualitat Jet2.